El líquid per a multiplicar-se. He vingut a machucar-te! Benvingut, Son Goku! T'esclaparé com si fores un mosquit! I jo et faré estelles! Vinga, Son Goku, acaba amb ell! Vinga, vinga! Estic ací! S'acosta el teu final, Ciclà! Mocos insolents! I a veure si l'agafa! És molt fort, ja sé. Ara veurà ell. Ànim, Son Goku, vinga, molt bé, així! Deixa'm ara, vinga, Son Goku! Deixa'm, que ja esteu! Deixa'm en pau, ara que ve la part més interessant! I a mi què m'importa, mamarratxo? Eres tu, gegant! Si tens temps per a quedar-te a veure la tele en qualsevol lloc, també tindràs temps per a portar-me la cartera a casa. I la meua també! Ai, però què dieu ara? Per què he de portar-vos jo la cartera a la vostra casa? Ai, adeu! Espera! Ai, amolla'm, gegant, deixa'm en pau! Qui no veus que les meues ordres acabaran com tu? Sí, fas molt bé, gegant. Sí, porta-me-la. Això, porta-li-la. Ves espai de no trencar-la. La meua també. Ah, Doraemon, ens sent tan humiliat. Calma't, si tanta ràbia t'ha fet, per què no li has pegat una bona punyada? Ai, clar, tu no pots. Clar que no puc, si poguera no creus que ja ho hauria fet fa temps? No t'enfades, home. I damunt no m'han deixat veure el final de Son Goku. Ai, quina ràbia. Si vols, pots acabar de veure el capítol d'avui de Son Goku. Què dius? De veres? A veure... Així està. El vídeo del temps. L'enganxe a la tele i busquem el canal. Són els últims 5 minuts més o menys els que t'has perdut, no? Molt bé. Ja està. Este aparell grava tota la programació d'aquest canal. Jo també l'estava mirant. És com si fos la màquina del temps, però en la tele. Per fi he vençut el Ciclà! Ai, que valent que és Son Goku. Clar que si jo també tinguera miniatures de mi mateix. Si vols, tu també en pots tindre. El líquid per a multiplicar-se! Primer et ruixes els cabells amb este líquid. Ai, està fred. Després te'ls fregues bé. Ai. I t'arranques un pèl. Després bufes el pèl que t'has llevat així. Ai, que xicotet! Cada pèl que t'arranques es convertirà en una miniatura. Vols dir que podria tindre 1000 miniatures que m'ajudaren quan les necessitara? Exactament. Que bé, ara ja no tinc per què tindre-li por a gegant ni a ningú. Prepara, gegant! Ai, espera, Novita! És igualet que l'original. Mira que bé que ho faig, un neo! Gegant, que ara em toca a mi. Encara no. Però tu estàs jugant tota la vesprada. A més, el cotxe és meu, no, gegant? Calla la boca ara mateix! Torna'm ell! Que calles, Vull que me'l dones ara mateix! Torna-li el cotxe! Ja fa més de mitja hora que he eixit Novita i estic molt preocupat. Per què se n'haurà anat justament quan començava a explicar-li com funcionava? No t'he sentit bé, vols repetir-ho? Clar que sí, t'ho repetiré 100 voltes. Si penseu que sóc el mateix de sempre, esteu molt equivocats. Esta volta tinc un muntó de seguidors al meu costat. On estan aquests seguidors? Els meus amiguets estan... Sí! Ara veureu.
Ai, ai, ai! Ai, mira que estàs apardalant, Novita. On estan eixos amiguets teus de què parlaves? I jo, que estrany, és que... Adéu! Espera! M'has enganyat, Doraemon! Ai, la culpa és teua per no esperar que acabara d'explicar-te-ho tot. El que volia dir-te és que l'efecte d'este líquid només dura mitja hora. Sí, molt bé, en aquest cas, dos. Ara, ten este líquid. Serà millor que m'emporte la botella. Esta volta ho aconseguiré. Ja espera, Novita! Però què faig? No tinc per què tindre-li por ni a gegant ni a ningú. Hola, Panxut! Panxut? Jo et castigaré per les teues malifetes i no pararé fins que em demanes perdó per tot! Ah, què és això? No ho entenc! D'on han eixit estos? Et llevaré les ganes de fer-te el valent davant de mi. Ei, tu, estàs de broma o què et passa, Novita? A per ell, xicot! Vos esclafaré a tots un per un! Vos faré a 1000 miquetes! Espereu! Qui eren eixos menudalls? Són igual de covards que tu, Novita! Per cert, què m'havies dit abans, Et machucaré fins que no quede ni un gram del teu cos! Ei, espereu-me, jo te'n debat! Un moment, gegant, torne de seguida, t'ho prometo! Ara veuràs tu! Tira! Què és això? Serà millor que m'ho emporti a casa. Ai, no ho facis, gegant! Doraemon, no saps massa! Ja has tornat a anar-te'n sense fer-me cas, de manera que no et queixes, Novita. El que volia explicar-te és que les miniatures que produeix aquest líquid tenen el mateix caràcter que l'original. Ah, i esperes a dir-me-ho ara? Podries haver-me avisat, no, Doraemon? Si aquestes miniatures són com jo, no ens serviran per a res. Clar que sí. Caram, ja veig que et coneixes bé. Estic perdut, què faré ara? Si m'hagueres atès des del primer moment, no hauries clavat la pota. Què passa? A on està el líquid? Vull que me'l tornes. És que el gegant me l'ha furtat. Què? Que te l'ha furtat? Ai, mare meua, ja veurem com acaba tot. «13, 14 i 15! Ai, això és fantàstic! Tinc 15 seguidors! Tots a formar en 2 files! Vinga, tots al carrer a jugar! Sí! Jo sóc gegant, sóc el xicot més fort de tot el bar. Xicot, pareu! Pareu, però què feu? Oh! No, no, per favor, pareu, no feu això! Ja n'hi ha prou! Ja n'hi ha prou! Pareu, per favor, pareu! Tens alguna idea, Doraemon? No podem fer res, hem d'esperar que passi la mitja hora. Ei, Novita, tota la culpa la tens tu. No m'hagueres donat eixa botella. Penses arreglar este embolic, Ja sé! On vas, Novita? Ei, pareu, pareu! Pareu, pareu! Ai, para! Ostres, ma mare! Oh! Doraemon! Què te pareu la meva idea?
fantàstica. Més o menys. Què vols dir? No estàs content, Nobita? Sí, Doraemon, però és que a mi també m'hauria agradat participar. Va, això és igual, Nobita. El que importa és que tot s'ha solucionat i gràcies a tu, no? Sí, això és veritat.